Digueu-me què és el BR Project i d'on va sorgir aquesta idea. Doncs mira, ha sorgit una mica a raó de detectar que hi ha una família bola de drac realment que existeix, tant a Catalunya com a Mallorca, com als País Valencià, de gent que han seguit bola de drac en català a través de TV3. Com s'ha vist això? S'ha vist bastant amb les xarxes socials que han esdevingut els últims anys, doncs que han posat en contacte tota una generació de persones que d'alguna manera o una altra han tingut relació amb la sèrie, bé perquè l'han vist ells directament, bé perquè el seu fill era aficionat, bé perquè el teu pare la seguia i ara el fill també. Llavors, bé, hi ha hagut aquí un fenomen important que és una sèrie de gent, 60.000 persones que van demanar a través de les xarxes a Televisió de Catalunya que tornés a emetre Bola de Drac. Per tant, hi ha una demanda social d'una generació doncs, que té interès en tot aquest producte. Llavors, moltes coses que ens han preguntat a nosaltres, amb en Marc, amb en mi, amb altres actors de la sèrie, hi ha tota una sèrie de curiositats al voltant del que ha estat aquest fenomen, doncs, que no deixa de ser un doblatge, però no deixa de ser també un fenomen que ha marcat tota una generació. Llavors hi ha moltes anècdotes i coses doncs, que expliquem, i no sé, el Marc si vol explicar la seva vessant, jo ho veig així, però bueno, segur que ell ho veu d'una forma diferent, i això es tracta, doncs, d'explicar-ho cada una a la seva manera. Abans de dirigir jo el Bola de Dracs Zetacai, quan vaig entrar en el Facebook i en el tema aquest de les xarxes, em vaig adonar de quantitat de gent que em preguntava moltes coses del Bola de Drac, no? I vaig pensar, doncs, quina manera de respondre a aquesta gent, doncs potser fer un llibre explicant això, anècdotes, respostes de dubtes relacionats amb el Bola de Drac. I un dia, quan vam començar el Bola de Dracs Zetacai, que vam tornar a retrobar-nos el Joan i jo, el Joan em va explicar el mateix, que hi havia molta gent que li preguntava coses, doncs a mi també em fan aquestes preguntes. I vam pensar, doncs jo que ja havia pensat la idea i que inclús havia escrit alguna coseta, dic, per què no ho fem junts? Fem un llibre a 4 mans explicant això, les anècdotes, respostes a preguntes, el que diríem que és la sèrie de la teva vida, no? Que és una mica el que vol dir BR Project, és a dir, bons records. Doncs explicar els records a través dels nostres records que hem tingut o que tenim del Bola de Drac i explicar-li als fans de la sèrie i als futurs lectors. De tots aquests fans que dieu, a banda d'ells, també crec que l'objectiu que teniu amb aquest llibre és arribar a més persones, és a dir, fins i tot a gent que no ha seguit tant Bola de Drac, oi? El tema de Bola de Drac diríem que és més d'una generació, estem parlant de 3 generacions que han estat amb el Bola de Drac, no? En principi sembla que el llibre només sigui sobre això, sobre el Bola de Drac. El que passa que a mesura que hem anat escrivint ens hem adonat que a la vegada d'explicar moltes anècdotes i moltes històries relacionades amb Bola de Drac, també indirectament explicaven com funciona el món del doblatge. És un món una mica tancat, que la gent no coneix, o no coneix gaire, i és una manera, una excusa per explicar com funciona aquest món. La seva producció, quina és la relació entre client, empresari i actor, quina funció té cadascú d'aquests elements, com funciona una mescla d'un episodi, quina funció té el tècnic, nosaltres, si el text ens l'estudiem o no l'estudiem, com ve aquest text, quina funció té el traductor, quina funció té el lingüista, per què és necessari un lingüista, tota una sèrie de coses que la gent no ho sap perquè és normal, perquè no coneix aquest àmbit professional i que serveix una mica com a excusa i que a través d'explicant les històries del Bola doncs també nosaltres introduïm. De tal manera que les persones que van dedicades a aquest llibre, jo diria que a part de la gent que li agrada el Bola de Drac és la gent que li agrada el doblatge, o que la gent que li agrada el doblatge del manga, de l'anime, no? Que també hi ha molts fans que els encanta el tema de les veus d'anime, doncs una mica és això, no? També és una mica retrobar a una sèrie de gent amb nosaltres i explicar anècdotes que ells també se sentin una mica influenciats, que els hi agradi i que a la vegada els hi recordi moments, situacions de la seva vida. Per això diem una mica el tema de bons records. Com ho veus tu, Joan? Comparteixes l'opinió del Marc o creus
que encara hi ha més públic. Aquí s'han descobert coses, però jo sabia que hi havia seguidors de Bola de Drac. El que no sabia, per exemple, tot i que tots els personatges tenen els seus fans, que en el cas del Son Goku, clar, perquè és el protagonista. En el meu cas, jo, la veritat, no és falsa modèstia, m'he portat una sorpresa, perquè, clar, aviam, sí que el Vegeta és el dolent una mica de tota la pel·lícula, però clar, hi ha altres dolents puntuals que han marcat molt de territori. El que passa que, bueno, per lo que sigui, pel que sigui, el Vegeta té els seus seguidors, el que jo no em pensava és que fossin tants. Llavors, bé, en el dia que vam donar la cara, que vam gravar els primers vídeos, que vam anar al Saló del Manga, que vam fer allà una mica de show, interactuant amb els fans, etc. Aquests vídeos s'han penjat a YouTube i tal, i en algun cas han passat de les 100.000 visites. Per tant, dius, carai, aquí hi ha un públic important. Vull dir, que no només són els seguidors originals, sinó que hi ha hagut gent que ho ha sentit a parlar, altres que s'hi han agregat, altres per curiositat, no? Altres perquè han entrat en el món del manga després amb altres sèries i, carai, han recuperat aquesta. Llavors penso que hi ha un públic que no sé, però per exemple el Bola de Drac ZK em sembla que estava sobre la ratlla de 200.000 persones diàries veient-lo. Això és molt en un moment que tenim un grapat de canals, en un moment que hi ha una oferta en castellà brutal, oferta en anglès, satèl·lit, molta gent que ho veu els capítols després a través de la carta. Pensem que aquí hi ha 200.000 persones potencialment que els hi pot interessar això més o menys. Fins a l'extrem de llegir-se un llibre, no ho sé quantes, però que hi ha un públic potencial que sent parlar de Bola de Drac i s'emociona, o ens emocionem, això és evident. Hi ha un públic. Ara mateix, el llibre en quin moment està? Com porteu el llibre? Fins on heu arribat? Què heu trobat? Ara és com si al ninot li haguéssim posat la camisa i estem a punt de posar-li els pantalons, no? És a dir, jo crec que el projecte està bastant, evidentment no acabat, però Déu-n'hi-do. El que passa que cadascú estem fent una sèrie d'episodis, de capítols, i després el que hem de fer és confrontar-ho, que no ens repetim temes, o anècdotes que potser ella explica d'una manera, jo d'una altra, la mateixa anècdota, i dir, doncs mira, tu ho has explicat més divertit, quedem la teva, i està una mica així, no? I també, cada vegada que anem escrivint, jo crec que a en Joan també li deu passar el mateix, ens recordem, és una mica el títol això de bons records, no? És a dir, escrivim una anècdota i ens recordem d'altres que ens pensàvem que ho havíem oblidat i de sobte apareixen, no? Més anècdotes. I llavors, doncs clar, potser en un principi havíem pensat 30, ara potser sortiran 35, i després també el que fa les xarxes socials és que molta gent ens pregunta dubtes que tenen i coses que per nosaltres és una cosa absolutament normal perquè és el dia a dia de la nostra feina, clar, és normal que ells no sàpiguen com funciona, doncs també ho traslladem al llibre, no? O sigui, intentem donar resposta a moltes preguntes que gent es fa. I doncs ara ja estem això, doncs explicant, fent capítols i bé, se suposa que jo crec que cap abans de finals d'any segur ja estarà enllestit, absolutament.